Després, respecte als PEPOs, a veure, jo és que tinc una informació a mi contradictòria, perquè en el ple anterior jo vaig preguntar, el nostre grup ja sabeu que havia fet una proposta per escrit i vosaltres també havíeu proposat 3 actuacions, i després en l'acte consta quines són les actuacions que es pretenia fer en el carrer Sanchis Guarner, però després parlant del tècnic em comenta que no és el que en el ple a la meva pregunta vosaltres havíeu contestat, i com que jo veig que és contradictori m'agradaria saber al final si la decisió té que ser tècnica, política i en realitat és el que estic fent en el carrer Sanchis Guarner, perquè en un principi, segons consta l'acte que hem aprovat avui, s'havia de fer, perquè sé que en aquest carrer hi ha moltes fugues d'aigua, s'havia de fer la canalització de l'aigua, després el clavegueram, s'havia de alçar tot i de fer el que es diu que es tenia de fer de forma integral, perquè vam estar argumentant que és una zona de pas per anar a l'escoleta, per anar a l'escola i també pel tanatori, i que està molt deteriorat aquest carrer. Fins i tot en l'acte consta que havíeu dit que anàveu a intentar solucionar aquesta punta que n'hi ha dit que està malament. Això, crec que si no m'he equivocat, està en la pàgina 16 de l'acte de 27 de juliol. Això que diu més o menys parlat? Si nosaltres la previsió que teníem, i també la meva sorpresa quan vam dir això, era que era una actuació integral d'aquesta zona, tal com ho teníem previst. Ell va al·ludir a una qüestió no tècnica sinó monetària, que era passar-se del pressupost. El que sí que li hem dit és que adapte el pressupost que ja està, perquè el PEPO ja està enviat, està aprovat i tot això, que adapte aquest pressupost a aquesta actuació, però que sense que minve la qualitat d'això que va fer-se. I jo li vam dir, ell em contestarà el món com es pot adequar això, perquè o bé llevant una actuació, això va fer-se, ve llevant una actuació perquè estava previst en aquesta mateixa obra agarrar un tram, agarrar una barrera arquitectònica en el carrer Sant Vicent i un altre, no sé si una arqueta en el carrer del Calvari, perquè quan cau l'aigua, per exemple, d'Umí, quan baixa del Calvari una espècie de cosa terrosa, que això subsanar-ho, si cal eliminar alguna cosa d'aquesta, encara que ja estigui aprovat i posar-ho en els pressupostos en les declaracions en 90.000 euros com ho donaran, els periods que ho donen, de finançaments sostenibles, però que ho ha de fer, perquè la idea que tenia el govern és de fer-ho tot, fer-ho a aquest carrer. Només tinguem la resposta del tècnic, jo espero que pel pròxim plenari estigui això de clar i que les obres ja hagin començat. Però en aquest sentit, sí que la voluntat és de fer-ho tot, estudiar i tot, que és forada tot, fer-ho tot. Però la voluntat del govern és fer-ho tot. Si hi ha algun impediment de tipus monetari, com que ho expliqué i m'aturé però en el principi que ho adeqüe a l'actuació integral. Respecte a això, Imma, que estava mirant el que tu m'has dit de la pàgina 16, que no recordava el que la llegeixeria, però sí que és veres que ara en llegir-ho, jo faig així una exposició de motius de que aquest carrer mai en la vida s'ha actuat sobre ell i que està molt malament. Entonces s'ha de renovar tot, és a dir, renovar-se, també fem referència a una de les voreres, que està a cada tros de la seva vorera molt particular, el paviment evidentment està molt deteriorat, i després, així entre coma i coma, diu el clavegueram si fa falta. Vull dir que nosaltres l'actuació... Jo crec que hi falta un accent, sí fa falta. Jo no sé el que vaig dir, jo no sé si vaig dir si fa falta. Jo crec que hi falta l'accent i per això estàs afirmant. No és massa important, el que passa és que jo sí que, ja ho he dit tot, però... Sabia que m'has dirigit per ahir. Tinc que dir-lo de l'accent. Jo no redacte. I no me'n recordo el que vaig dir, perquè t'he dit no recordo. La memòria ja va escapar.
escapant-se molt. El que sí que vull que quede constància de que jo crec que vaig deixar clar així de que intentaríem fer el màxim possible d'actuació en aquest carrer. Clar, també ens haurem de seguir un poc els diners que hem reservat per això. També n'hi ha diners de l'aigua. Sí, no, que al final potser és una qüestió de que com ha dit, si es pot solucionar, soluciona tot. És que sap el que passa, que la gent li dona molta ràbia que obrin un carrer per a no sé què i al cap de mig any altra volta foradar-lo per no sé què. Això dona una mala imatge, una mala planificació, no ho dic per vosaltres ni per ningú. Però a més de la mala imatge és que són dos voltes de gastar-te diners. Per exemple, jo li vaig dir a Sant Cirilo, les ciutats i els pobles cada vegada estan apostant, per exemple, per la fibra òptica. Tant costa fer, ja que s'alça tot, és una cosa... Una canalització japonesa per poder que passi. I tots els que es foraden que vaig a fent-se, perquè arribarà un moment que la fibra òptica arribarà a Senat, sí o sí. I ja ho tenim, ja anem avançant. Són coses que això li vaig preguntar.